l'Ajuntament del Xinet ja està preparat per a poder, en breu, obrir les portes al públic en general. Des de la Regidoria de Personal i Seguretat s'han aplicat les mesures oportunes per garantir la salut de treballadors i veïns. Finalment, suspendre les festes d'agost. En l'entrada a la fase 1 de la desescalada, alguns serveis municipals tornen a reactivar-se. És el cas del servei de préstecs i devolucions de llibres a la Biblioteca Després Municipal. Després de més de dos mesos tancat, el cementeri municipal obri avui dimecres de nou les seues portes. Per tal d'accedir, és obligatori utilitzar mascareta i higienitzar-se les mans abans d'entrar i mantenir una distància mínima de seguretat. Militars del Regiment de Transmissions 21 de la base Marine, ubicada a València, del 2 Batalló, s'han desplaçat a la localitat del Xinet per tal de desinfectar de manera exhaustiva les dependències de la policia local del Xinet, ubicades al carrer Mestre Chapí. El dilluns es van reunir la regidora de Festes i el regidor de Cultura, els 6 presidents de les comissions falleres de la localitat i el president de la Junta Local Fallera, per tal d'acordar per unanimitat anul·lar les falles. Al Xinet, avui dilluns, molts d'aquests comerços han decidit no obrir encara per tal d'anar adequant les mesures de seguretat dictades. Per tal de facilitar aquesta adaptació i ajudar en la protecció dels professionals i els clients, des de la Regidoria de Comerç s'enviarà a cada un d'ells un kit de seguretat. La primera mesura és donar un kit de seguretat i sanitat a cadascun dels comerços. Des de la Regidoria de Mercat al Xinet s'ha atès el decret pel qual s'estableix l'obertura de tots aquells establiments comercials minoristes d'alimentació, begudes i productes de primera necessitat. A partir del 30 d'abril, els mercats de venda no sedentària poden adaptar-se o mantindre la seva activitat en els llocs on habitualment celebraven. A les 11 del matí del dijous 7 de maig estava convocada una reunió per part de la regidoria d'Hisenda i el regidor de Seguretat Ciutadana adreçada als propietaris dels establiments de restauració del poble. L'objectiu de la reunió ha sigut explicar en persona als assistents les decisions preses pel consistori per a l'obertura de les terrasses dels bars i restaurants prevista per a dilluns. L'Ajuntament del Xinet ha senyalitzat part de la ronda del poble per tal de mantenir un ordre en la direcció en les eixides. Com tots sabem, des del dia 2 es pot eixir a fer esport, a passejar, a caminar. Serveis socials d'atenció primària del Xinet treballa dia a dia per intentar pal·liar els efectes de la crisi de la pandèmia. Des d'aquest servei es treballa en tres línies diferenciades. Actualment, 95 famílies estan rebent l'ajuda a domicili. Este servei estava ja donant-se abans del Covid, però sí que és de veres que tingueren que, quan se declara l'estat d'alarma, reestructurar-ho tot per a poder atendre al major número possible de persones. Una setmana més, els llauradors del Xinet tornaran a desinfectar els carrers. Aquesta setmana canvien de dies i eixiran el dimarts i el dijous. Volem donar les gràcies pues, als extractoristes del Xinet, als agricultors, perquè setmana darrere setmana estan fent una llavor molt important. En l'estat d'alarma, les instal·lacions del poliesportiu municipal del Xinet mantindran al llarg d'aquesta setmana el mateix horari que ha dut al llarg de les diferents fases de desescalada. El dia 29 de juny, que obrirem la piscina, el dia 29 obrim la piscina, intentarem ja fer l'horari habitual. A la tercera fase, el centre ocupacional Hort de Feliu va començar a oferir el servei de menjador als seus usuaris. A l'obertura del menjador hi havia menús que no s'utilitzaven, ja que el centre no està complet. Una situació que va fer engegar una iniciativa solidària entre el centre, la regidoria de serveis socials... Se fijaran amb nosaltres i assumirem tot el que era el paquet de fer el repartiment de menjar. Aquest juliol, 101 treballadors i treballadores s'han incorporat a la coneguda com campanya d'atur abril. La situació sanitària actual i les normatives exigides per la Generalitat han fet que des de l'agrupació de pinyes taurines del Xinet es comuniqui públicament la suspensió dels actes programats per a la setmana d'agost. El 5 de juliol, amb les mesures sanitàries pertinents, les oficines de la Caixa Rural del Xinet van ser el lloc on es va portar a terme l'Assemblea General Extraordinària per a la renovació parcial del Consell Rector de la Cooperativa Agrícola del Xinet. El 6 d'agost, els treballadors i part dels usuaris tornaven a assistir a les seues instal·lacions. Una reobertura complicada i coordinada per la Regidoria de Serveis Socials. Ahir, dimecres 12 d'agost,
La Conselleria de Sanitat emetia una nota de premsa on actualitzava els nous brots del Covid-19. La Conselleria ha confirmat 5 casos al llarg de 8 dijous i demà divendres. Floristes vinguts de diferents llocs i coordinats pel mestre Juan Babós estan decorant part del castell de l'Ajuntament. Això és de que després de la pandèmia esta, l'Associació de Productors de Mercat de Flor ha tingut que tirar. El 23 d'agost, a les 12 del migdia, començava la missa que clausurava els actes litúrgics de les festes majors del Xinet. El dilluns 7 de setembre arrencava a la Comunitat Valenciana el curs escolar 2020-2021. Els centres educatius del Xinet han rebut a part dels seus alumnes en unes aules que feia 5 mesos que no escoltaven el soroll de fotogràfica organitzada per l'Associació de Familiars Malalts del Xinet. El Club de Fotografia del Xinet ha organitzat en la col·laboració de la Regidoria de Cultura l'exposició del fotògraf Paco Senón anomenada Auschwitz. Des de la pandèmia, que han tingut 45 o 50 afectats, que ho han passat en casa menys una persona que està aquí en l'hospital, pràcticament aquesta setmana passada no tinguérem a ningú. Comencen les obres a l'Ajuntament del Xinet per a crear l'OMA, l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Comencen les tasques per a previndre la processionària. Des de la Regidoria d'Agricultura s'està portant a terme un tractament per previndre. El dimecres 14 d'octubre a la Casa de Cultura es portava a terme la primera sessió informativa del procés participatiu del Pla Local de Gestió de Residus Domèstics i Assimilables del Xinet. M'ha dit que, degut a gent a reunions socials, a anar de sopar, a anar de... S'ha incrementat prou el tema del coronavirus. Avui dimarts 27 d'octubre a la Casa de Cultura s'ha impartit una xerrada informativa de la Ribera Impulsa 4.0. El Xinet es prepara per a Tots Sants. Des de la Regidoria de Cementeri s'han portat a terme diferents actuacions per vetllar per la seguretat de tots i totes. El divendres 20 de novembre a l'est de la vesprada al Teatre Modern es va realitzar l'acte de presentació del llibre 50 anys de bàsquet. La regidora de Serveis Socials, Carmen Rivera, i el regidor de Parcs i Jardins, Miguel Ángel Garrido, han visitat avui el centre de dia per fer un regal als seus usuaris. Un any més es reunim per a celebrar l'encesa de llums al nostre poble del Xinet. Fotografia del Xinet ha inaugurat avui divendres a les 7 de la vesprada l'exposició col·lectiva d'alguns dels seus components. Veïnes i veïns, el Xinet està ja preparat per rebre el Nadal. Serà un Nadal diferent, especial i ple de màgia. M'agradaria fer una crida a la responsabilitat i a la prudència perquè estem en el poble com no hem estat fins ara d'infecció. El dia de Reis, a les 8 de la vesprada, 22 llauradors del Xinet tornaven a engegar els seus tractors per desinfectar els carrers. El celador Florencio Díaz i la matrona Julia Espert han sigut els primers professionals sanitaris del Centre de Salut del Xinet en rebre la vacuna. Avui tenim una situació realment complicada, no sols del Xinet, tots els pobles de la Ribera, i per tant l'únic que es demana als veïns i veïnes meus del poble és que per favor que tinguin una mica de... que, no que tinguin, sinó que facin cas de les mesures de sanitat. De la Comunitat Valenciana, Ximo Puig va anunciar ahir dimarts, de 9 de gener, les noves restriccions a conseqüència de l'agreujament de la situació de crisi sanitària ocasionada. Entre les mesures adoptades estan el tancament total d'establiments i activitat d'hostaleria, restauració, bars, cafeteries i restaurants. El Papa Francesc ha decretat l'any sant en honor a Sant Josep. El Xinet és l'únic poble de la diòcesi que el té com a patró i per aquest motiu, des de la parròquia,
es van a portar a terme diferents... Les obres que estaven portant-se a terme a la part baixa de l'Ajuntament ja han finalitzat. Els veïns i veïnes del Xinet, que de manera temporal tenien que fer les seues gestions a la Casa de Cultura, ja no han d'anar allí, sinó que poden tornar a l'Ajuntament. El Xinet continua celebrant el seu diumenge dedicat a Sant Josep dins d'un any molt especial, ja que el Papa Francesc ha decretat que aquest any siga l'any d'aquest any. Els centres de salut del Xinet s'han desplaçat al centre ocupacional Hort de Feliu per tal de vacunar els usuaris. Seguit doblegar, tenim a tassa d'ahir una positivitat només de 19 casos. La vacunació i esperem que l'esforç de tots i totes tinga el seu fruit i puguem davallar aquesta ola del tot. L'Ajuntament del Xinet, junta a la Generalitat Valenciana i la Diputació, ha aprovat la línia d'ajudes parèntesi per als sectors econòmics més afectats per la pandèmia. Unes ajudes directes que són gestionades per l'Ajuntament i dirigides als autònoms i microempreses del sector més afectats i que adelantarà el consistori per tal d'ajudar. El divendres 5 de març a les 7 de la vesprada s'obrien les portes del mercat municipal per tal de mostrar al públic l'exposició de fotografia Dones i Treball. Una exposició que s'engloba dins de la programació de la Setmana de la Dona i que ha estat organitzada pel Fotoclub El Xinet amb el suport de la Regió de la Dona.